Es deia Mohamed Shehab, descendent d'emirs, de nòmades, suïcida perquè ja no tenia pàtria. Estima França i canvia de nom. Fou Marcel, però no era francès i no sabia ja viure a la tenda dels seus, on només escolta la cantilena de l'Alcorà prenent un cafè. I no sabia desfer el cant del seu abandó. L'he acompanyat, junt a la mestressa de l'hotel on habitaven a París, al número 5 de la rue de Cagma, passatge Marcit que fa baixada. Reposa al cementeri d'Ivry, suburbi on sempre sembla que sigui el dia d'una disgregada fira. I pot ser, només jo sé encara que visqué.